ajut. És a dir, si avui hi ha empreses que tenen unes necessitats, algunes altres que tenen una solució propera, hi ha un gap entre aquesta oferta i demanda i s'ha de fer certa innovació, que sapigueu que us podem ajudar també a buscar finançament, ajut a fons perdut, en aquest cas al Ministeri d'Indústria, el mes vinent. Sense més, ara Eloi Moncada, si també us dirigirà una miqueta unes paraules i arrencarem doncs, a continuació amb la presentació de les bodegues. Així que, Eloi, endavant. Bon dia, gràcies, Àlex, per la presentació. Realment, jo crec que ho has dit pràcticament tot. Només comentar-vos que quan aquesta sessió, de fet, em van començar a parlar amb el Cluster Packaging ja fa uns quants mesos, i dir-vos que quan es plantejava, no, el fet de plantejar reptes i solucions, la sensació que teníem era de que potser no seríem capaços o que ens semblava que el sector no estava encara el suficientment madur com per començar a treballar aquest tema. I la veritat és que estem, més que sorpresos, molt contents de veure la resposta, malgrat ja se sap que s'apunta molta gent i acaba venint-ne potser una mica menys de les que s'ha apuntat. Sí que és cert que revisant hi havia més de 38 cellers inscrits en la jornada, no? I per tant, això vol dir que hi ha com a mínim hi ha 38 cellers que quan els hi parlen d'envàs els hi mou alguna cosa, no? I per tant, això per nosaltres com a clúster de la innovació, com a gent que el que volem fer és impulsar la innovació i volem que les empreses siguin més competitives innovant, ostres, realment ens ha sorprès molt i estem molt, molt i molt contents. Jo, com que l'Àlex ha parlat de 8 milions, aquí em quedo una miqueta curt. Diu que surten les AIs per 8. Penseu que també surten grups operatius. Aquest any sembla ser que amb una mica més de 5 també milions d'euros, on potser podríem fer encaixar també algun projecte relacionat en tema de packaging. Per tant, ja veieu que a nivell de... Si bé el sector, a nivell de vendes, el 2020 ha sigut un any dur i el 21 de moment no acaba d'arrencar tot el bé que podia arrencar, des d'un punt de vista de la innovació sí que sembla que hi segueixen havent recursos, o que no només n'hi segueixen havent, sinó que n'hi ha més, i per tant és un bon moment per intentar buscar aquests recursos que falta que ens fan a tots per poder generar projectes d'interès i que quan sortim, quan desaparegui aquest Covid maleït, puguem avançar molt més ràpidament. Comencem ja la jornada, dit això, i començaran les dues empreses del sector de la cadena de valor del vi i dels escumosos. És molt interessant que us fixeu, al final de totes dues presentacions veureu que es plantegen tot un seguit de reptes, no? I el que és molt interessant veure és com arribem a generar uns reptes venint d'enfocaments diferents. Veureu que hi ha reptes que generen per una necessitat tècnica, veureu que hi ha reptes que generen per una necessitat de mercat, veureu que hi ha reptes que generen per una necessitat legislativa actual o futura. És a dir, hi ha molts factors que acaben confluint sobre de l'envàs i que fa que haguem d'innovar i que, per tant, ens plantegem aquests reptes, no? Per tant, el desig nostre, i segur que també del Cluster Packaging, és que puguin sortir aquests reptes i que puguem donar-los, no només que puguin sortir, sinó que els hi puguem donar resposta. A l'ordre del dia teníem que començava Bodegues Torres. Per tant, Eva, quan vulguis, agafes el comandament i ens expliques els reptes que teniu a casa vostra. Hola, bon dia. Doncs, primer de tot, volia agrair tant a Innovi com al Clúster del Packaging l'oportunitat de participar en aquesta jornada. A continuació, us compartiré la presentació. Espero que ho veieu bé. Bé, doncs nosaltres volíem plantejar, de fet, tres reptes. No són reptes particulars, sinó són tres reptes que pensem que poden ser importants pel sector. Aquestes tres reptes són la detecció de cossos estranys en la línia d'embotellats, els nous formats i els envasats i la serialització. Pel que fa a la detecció de cossos estranys en la línia d'embotellat, la problemàtica, de fet, és tant per temes de seguretat alimentària com per imatge de marca. Actualment, en el mercat hi ha solucions per a la detecció, però aquestes no són globals ni econòmicament viables. L'origen dels cossos estranys, bàsicament, són dos. En botella buida, previ a l'entrada de la botella a la línia, possiblement degut al procés de fabricació. Hi ha sistemes per eliminar-los, com són les esbaldidores, però existeixen cossos que no són expulsats.
I en segon lloc serien els originats pel procés d'embotellat. Les botelles poden patir en diferents etapes de la línia cops, una despalitzadora, per exemple, o cops amb els canyos contra el vidre, o hi pot haver desprendiment accidental de peces. Per altra banda, els inspectors de visió artificial actuals no són capaços de detectar totes les partícules independentment del seu origen o naturalesa. Els índexs de no detecció són elevats i en molts casos els inspectors rebutgen botelles correctes provocant doncs, una disminució de la productivitat en línia. Per tant, els requeriments d'aquest sistema serien la mida de les partícules. Les partícules es classifiquen segons si són més petites de 2 mil·límetres es consideren de risc baix, entre 2 i 5 mil·límetres es consideren de risc elevat i més grans de 5 ja es consideren de risc molt elevat i pot haver-hi problemes de seguretat alimentària. Pel que fa als resultats falsos, doncs necessitaríem tenir uns resultats menors de 0,1% botelles inspeccionades. El color de les ampolles, doncs blanc, verd, marró, etc. Els moments d'inspecció, tant en botella plena, buida o tapades. Els tipus de líquids, doncs, en el nostre cas seria vi, blanc, rosat, negre o brandi. I els tipus de cossos doncs, poden ser tant de vidre, de fusta, de suro, cel·lulosa, plàstic, metalls o inclús insectes. I la velocitat de detecció seria com a mínima de 5.000 ampolles hora fins a un màxim de 20.000 ampolles. Aquests serien els requeriments bàsics per a un bon sistema de detecció. El segon repte que us volíem presentar és la problemàtica dels nous formats i el seu envasat. Davant propostes de nous envasos ens trobem que molts són tècnicament aptes, però la solució de l'embotellat no està molt ben resolta. Les bodegues podem envasar pocs formats i disposar de solucions integrals o mòbils, per exemple, doncs seria útil. Ens trobem que volem competir amb envasos tipus llaunes o tetrapacs amb mercats amb molts volums i això fa que a vegades els proveïdors no acabin de confiar en nosaltres ja que no disposem de la capacitat d'embotellar volums grans. Els requeriments d'aquest sistema doncs, serien que fos un sistema. Eva, perdona, però crec que tens el so en mute i no t'escoltem. Algú me l'ha parat, em sembla. Ara ja sí, gràcies. Des de quan, perdó? La resta de la presentació. Sí, Eva, quan començaves a explicar el coll d'ampolla dels sistemes d'envasat amb llaunes. Vull dir, sí. 5 segons. Sí, sí. És que he sentit un soroll i no m'hi havia fixat que algú... Bueno, doncs segueixo. Doncs la problemàtica aquesta, no? Que molts cops volem canviar d'envasos, no? Volem millorar i volem provar nous envasos, com són les llaunes, els tetrapacs, i el problema és competir amb empreses de grans volums. Aquest requeriment del sistema d'embotellat seria doncs, que fos un sistema integral, mòbil, o el tema de l'envasat en destí. No? L'envasat en destí és quan externalitzem aquest sistema d'embotellat. S'utilitza quan no es disposa de l'infraestructura, el coneixement o la maquinària específica. I els copakers, com s'anomenen, no? Tenen l'experiència, els recursos i el personal necessari. Però trobar aquesta empresa manipuladora sovint també és complicat, no? Estem parlant de que haurien de considerar diversos factors com són els volums, que existeixen sistemes per envasar tot tipus de volums, el control de qualitat, que com sabeu és un sistema bastant delicat, i després el tema de la localització, que està físicament a prop, doncs sempre és favorable. Aquests serien els requeriments doncs, per poder treballar amb nous envasos i competir en mercats de grans volums. I finalment, l'últim repte, que és ja pensant en un futur, que preferim estar doncs, preparats al que pugui venir, seria la serialització, no? Identificar cada botella de forma individual per raons fiscals, per la traçabilitat. De moment, l'agència tributària no obliga, però bueno, és un tema que s'ha d'anar pensant. I estem parlant bàsicament del cas dels espirituosos. La serialització seria el seguiment individual del producte, un codi per envàs.
Aquest tema actualment involucra sectors com el farmacèutic, el cosmètic, el tabac, etc. Amb la serialització es fa un seguiment de cada article individual des de la seva fabricació, distribució i venda al client final. Com pot ajudar aquesta traçabilitat a les begudes alcohòliques? Doncs millora l'eficiència, l'empresa podrà tenir tota la informació sobre els seus productes i els seus processos, això pot servir per millorar la qualitat i potenciar la seguretat, millora la confiança dels clients, pot detectar possibles incidències, l'empresa tindrà tota la informació per poder detectar qualsevol incidència en qualsevol de les fases del producte, determinació de responsabilitats en el cas de problemes legals, per exemple, la traçabilitat resultarà eficaç per determinar responsabilitats i, a part, la traçabilitat permet localitzar unitats i mobilitzar-les en cas que sigui necessari. La tendència global, doncs, en el mercat és apuntar cap a aquesta precisió de la informació. Un etiquetat, per exemple, de codi QR, no?, proporciona informació transparent de la cadena de subministrament directament al consumidor final. I un dels aspectes fonamentals perquè la serialització sigui eficaç seria la manera en què els productes es codifiquen i es marquen en la línia de producció. El problema no és enganxar el codi, sinó llegir el codi abans de que l'ampolla entri a la caixa. Després de l'etiquetadora, doncs les botelles no entren una per una a la caixa. Hi ha un espai on es barregen, per això és important que es llegeixi l'etiqueta just abans d'entrar a la caixa. Aquest seria un punt, per exemple, important a tenir en compte en el procés de serialització. I segur que en trobaríem molts més, no? I després també cal tenir en compte doncs, un altre factor important com és el cost de la implantació, ja que ens fa pensar que serà un cost elevat. Doncs bé, fins aquí la presentació dels tres reptes i moltes gràcies per la seva atenció. Eva, gràcies a tu, gràcies a tu per explicar-nos aquests reptes. Has dit tres, jo n'he comptat algun més, malgrat en els titulars només apuntaves tres reptes entre línies, m'ha semblat que n'apareixia algun altre, i per tant, en tot cas, els que pugueu donar solució a aquests reptes, a veure si n'heu detectat algun més d'aquests tres. Gràcies, Eva. Passem a la segona ponència d'avui, a la segona intervenció. No sé si és ponència, potser queda una mica massa dels antics formats, això de la ponència. És la Glòria Martí, la responsable de Medi Ambient de Freixenet, i també ens presentarà, no sé si tres o alguns més de reptes. Glòria, endavant, quan vulguis. Perfecte, ja puc compartir, no? Sí, sí. Vale. Ho veieu? No. Ara vale. Sí. Perfecte. La meva xerrada ve una miqueta per tota aquesta legislació que ens vindrà d'aquí molt poc i els reptes una miqueta que tenim com a sector de vi i de cava, no? El que deia, em basaré sobretot en el tema de l'economia circular i aquells canvis significatius i aquell canvi de manera de fer que ens hem d'adaptar tots. També després, i serà molt important conèixer una miqueta què passa a una gestora de vidre en el tema del reciclat del vidre i els reptes que tindrem amb el tema dels envasos, no? De cava i de vi. Com dic, és cobrir dues demandes que tenim, sobretot una demanda social, que sabem que cada vegada va més, i les noves exigències legals. No? Tot això ja ho coneixem, cada vegada hi ha una demanda social més important. No em quedaré aquí, ja ho coneixeu. I a nivell legal, bàsicament, tenim tres temes importants. Canvi climàtic, no és el motiu de la xerrada d'avui, però sabem que és un repte important. Economia circular, que és on em centraré avui, i nosaltres, a més com a sector, tot el tema de la biodiversitat també és un tema important, no? En el tema de l'economia circular, doncs ens basarem en... Bueno, bàsicament sabem que l'objectiu final és tot a reduir la petjada ambiental dels productes,
traduir residus i residus en bars. Gloria, disculpa que te interrumpa. No sé si ve la presentació completa, no sé si estàs passant de diapositiva o què, però no lo podemos ver. A ver. No sé, jo la tengo como... Mateix. La veis així? Sí, ara es mou, però no podem, bueno, no es veu... Però esteu veient a economia circular i... Sí, això sí. No sé. Bon, doncs, ja et dic... Ho deixem així i si no es veu tot. Vale, de totes maneres, la presentació es passarà als assistents, o sigui que la tindran. Perfecte, moltes gràcies, disculpa. Vale, perfecte. Llavors, amb el tema de l'economia circular hi ha aquests conceptes que són una miqueta les novetats, no? Que és el tema de la responsabilitat ampliada del productor, el tema de la reutilització, reciclatge i el sistema de depòsit, devolució i retorn, no? Canvis importants que hi ha. El tema de la responsabilitat ampliada del productor. Evidentment, com diu el seu nom, és incrementar les responsabilitats que hi ha sobre l'envasador, sobre el productor. En aquest cas, sobretot sobre els envasadors. Ampliar, una de les ampliacions o canvis que hi haurà és que, a més dels actuals envasos domèstics que paguem punt verd per ells, també s'amplien la responsabilitat amb el tema dels envasos comercials i industrials. Això què vol dir? Sobretot, a part de l'increment de costos que suposarà, perquè la gestió d'aquests envasos, que actualment era sobretot en el tema de comercials municipal, perquè són aquelles parts dels envasos o embalatges, en aquest cas, embalatges sobretot, que no arriben al consumidor i que, per tant, no tenen el punt verd. Doncs ara la nova llei que sortirà, jo crec que a final d'aquest any, nosaltres, com a productor, també serem responsables de la gestió d'aquests envasos comercials i industrials. Amb el tema d'industrials, s'ha de dir que des de la federació, des de FIAP, s'està dient no toquem gaire això perquè això actualment ja funciona, però realment la llei recull, o sigui, la llei sobretot em refereixo a la directiva, està recollint això. I això, com he dit, suposarà increment de costos, increment de costos tan punt verd, que ja ho estem començant a notar, i canviar una miqueta com està actualment tot el tema de la gestió, no? Perquè hi ha envasos, com dic, que no estaven sota el paraigües del sistema de la responsabilitat ampliada del productor i ara entren. I el tema també que actualment aplica sobretot envasos de plàstic i no tant a les nostres ampolles de vidre, però bueno, està allà, que és que començaran a haver de pagar aquests envasadors, sobretot d'ampolles de plàstic, per la neteja dels envasos abandonats, el que diuen el littering o basuraleza, no? Això sobretot pel que respecta a responsabilitat ampliada. Amb el tema del reciclatge, i que està molt lligat amb el tema de la comodulació. Amb el punt verd, actualment, sobretot nosaltres, en el nostre sector i a través d'Ecovidrio, paguem per unitats i per pes. I així és com s'està estipulat el punt verd. Això canviarà i s'introduirà un nou sistema que li llaman l'ecomodulació. L'ecomodulació vol que no només es tingui en compte les quantitats i els pesos i els quilos, sinó que també es tingui en compte la capacitat de gestió d'aquest envàs i la seva capacitat de separació, no? La seva capacitat de reciclatge i la seva capacitat de separació, sobretot a casa del gestor. Llavors, lligat amb això, el que volen fer és crear unes llistes positives i negatives de les tipologies de material, les tipologies d'envasos, no? Veurem després exemples, però tinguem en compte això, que hi haurà un... Vaig a posar noms, encara no sabem com en dirà del tot, però posarem que hi ha un bonus, un neutro i un malus. El total del punt verd serà el mateix, el que passa que el que t'estalviï del bonus es pagarà a través dels malus, ¿vale? O sigui que serà el que un guanya ho perdrà els aquells envasos que estiguin considerats com malos. Un altre canvi, que hi haurà un registre central d'envasos per empresa. No estarem dintre d'un sistema integrat de gestió
o d'un scrap, sinó que cada empresa haurà de registrar els seus envasos que posa al mercat. Una de les coses que estem demanant que aquest registre sigui central, que estigui centralitzat i que no sigui per cada una de les comunitats autònomes o per cada un dels països, perquè pot ser molt complicat per les empreses a nivell administratiu de portar tot això. Com més centralitzat, millor. I després la possibilitat de haver de posar un mínim de material reciclat en envasos. Actualment això està aplicant sobretot el plàstic, els estan obligant que haurà de tenir un 25% de plàstic reciclat cada envàs i d'aquí uns anys això va incrementant. En les ampolles, això, una part, sobretot ampolla verda o ampolla de color, no ens hauria de preocupar gaire. I jo crec que la preocupació més hauria de ser, a lo millor, amb l'ampolla blanca, que té bastant un percentatge de material reciclat baix. Es pot reciclar 100%, però no té gaire material reciclat. El tema de la reutilització, ja coneixem. Amb el tema del cava, jo sempre he defensat que això és bastant perillós per tota la pressió que ha de suportar una ampolla de cava. I perquè jo crec que hi ha un tema de seguretat de consumidor que amb ampolles reutilitzades que han de patir una fermentació i han de tenir una resistència, jo no sé si es podria garantir, en part del tema de traçabilitat i el tema de food defense. Aquest tema de la reutilització crec que s'ha de mirar molt, molt, molt bé, perquè jo crec que també la productivitat de dins d'una empresa que reutilitza i que té molta automatització és complicada, perquè baixes bastant el que és la teva productivitat i pots baixar-te inclús els teus indicadors interns ambientals, perquè si en comptes de 10.000 pots anar només a 7.000 perquè has d'anar tota l'estona ajustant les màquines, doncs segurament a nivell d'indicadors ambientals tampoc et beneficia. I el tema de devolució i retorno, obligatori ara per cert tipus d'envasos, sobretot al canal Horeca, al canal restauració, sobretot refrescants, aigües i cerveses, actualment. El vi, de moment, no està entrant perquè és més complicat. Són moltíssimes empreses, és un sector molt atomitzat i és complicat. El tema perill és que poden mantenir dos sistemes en paral·lel. Llavors, segurament els costos de convers s'incrementarien molt, perquè si unes empreses que actualment estan pagant Ecoembe, sobretot, marxen, o Ecovidro inclús, marxen i van a un sistema d'evolució i retorno amb l'evolució dels envasos, les empreses que quedin, que hagin de fer càrrec de l'actual sistema, doncs, possiblement pujarà el cost de mantenir els dos en paral·lel, no? El tema d'això, d'empoderar el consumidor, que sobretot el que hem comentat, per mi hi ha dos coses importants, a part del tema del greenwashing i tot això, que és important també, és la involucració del consumidor cada vegada més i bueno, moltes empreses l'any que ve haurem de publicar indicadors no financers en les nostres comptes, no? Això sobretot està molt lligat al tema de sostenibilitat. I el que comentava, en aquest registre per empresa en el qual direm què estem posant al mercat i quina tipologia d'envasos estem posant. Hem de tenir en compte que això bueno, ve i que el consumidor cada vegada més està interessat en saber què és allò que compra. No? Hi ha una part, sobretot, molt sensibilitzada i sobretot gent jove, jo crec. Això és el que us comentava del tema del vidre, que a vegades jo crec, almenys a mi, hi ha coses que m'han sorprès una mica, no? Aquí veieu diferents maneres de tapar, no? Diferents parts o diferents tipus d'envàs. Ens diuen, està dintre del pla empresarial de prevenció, o sigui que molts de vosaltres segurament el teniu. Aquí ens diu els problemes que té la vidrier, bueno, el gestor del vidre a la seva separació, quin equip el separa, amb quina freqüència apareix i on va parar. Veurem que només es recupera aquelles parts que tenen una part metàl·lica, però la resta va parar un abocador. Per exemple, tot el suro que va parar, que llença el vidre juntament amb l'ampolla, això va parar abocador. Té una gran presència
i si va parar el forn pot donar una miqueta de problemes, no gaires, només un dos. No? El que donaria molt problemes és el que li llamen aquí quan tapes amb porcellana, que li llamen mecànico on top. Aquest donaria molt de problemes al forn. Amb el tema de les càpsules, aquest és un dels reptes, perquè les càpsules tenen una pinta de que serà malús. Almenys les primeres contactes que he tingut amb Ecoembes, el tema de l'alumini ho separarà en monomaterial, alumini con otros materiales como neutro y como malus, alumini y plástico. És una miqueta a les nostres càpsules, no? Bueno, aquí ja tenim una cosa que actualment no es recupera la vidriera i que és multimaterial. Les nostres càpsules normalment estan fetes de més d'un material. Amb el tema del vidre en si, no? el que és important, el que més pesa, el que més impacte té, no? Bueno, més impacte dic perquè té més pes. Bueno, el vidre transparent i el vidre de color, cap problema, és el que fan ells, és reciclar això. El vidre pintat, o el vidre que diuen opaco. Aquest ho gestiona perquè posa vidriera, però pot donar una miqueta de problemes dintre del forn, sobretot el pintat. El pintat jo crec que hem de mirar una miqueta tot el que és serigrafiado i tot això, perquè les vegades que he parlat amb gestor de vidre els hi donen uns certs problemes. El que més, de totes maneres, todos los esmaltados i tot el tema de recobriments ceràmics. Això, com veieu, dona molts problemes al forn i ho han de tirar al vertedero. Amb el tema de l'etiquetat, sobretot, jo crec que aquí el repte també és l'etiqueta plàstica autoadhesiva, tant sigui de paper o plàstica, però sobretot la plàstica, perquè dona més problemes al forn. Aquestes dues tenen una gran freqüència d'aparició, veieu que és un 4. Evidentment, tot això no es recupera res, tot va parar a l'abocador, totes les etiquetes, i això, evidentment, el nostre consumidor no la creu, perquè una etiqueta plàstica, jo no crec, vamos, és pràcticament segura que no es treuen. Una altra cosa és el tema de l'sliver, que de moment està apareixent molt poc, però que, bueno, també és una cosa que hem de veure si hem d'anar per aquí o no, no? I ara una miqueta el resum final. En el vidre blanc és reciclable, cap problema, però no té gaire vidre reciclat en la seva composició, perquè està tot barrejat dintre de l'iglú i no sé què passarà. No crec que penalitzi la comodulació, si em pregunteu. Però si obliguessin a que hi hagués un tant per cent de material reciclat en tots els envasos, aquí s'hauria de fer alguna cosa, a veure com dintre del gestor es pot separar per colors, no sé. El tema de la reutilització dels envasos, ja he comentat una miqueta, per mi el cava té un gran risc de pèrdua de resistència, de seguretat alimentària, del tema de la productivitat, ja hem parlat, el tema de food defense, el tema de la pèrdua de la cadena de custòdia, el tema també que hem parlat alguna vegada de la dificultat d'extracció de l'etiquetat adhesiu, el que hem parlat, la falta d'empreses que netegin aquest tipus d'ampolles, la nostra atomització del sector i que tenim moltíssims models diferents d'ampolla. No? Això, bueno, veurem per on tira, però bueno, aquí és una cosa que ja et dic, que a nosaltres com a sector de cava ens preocupa. Les ampolles pintades, esmaltades, hem dit, és un problema de reciclatge i pot penalitzar. I les ampolles serigrafiades també dificulten, no?, el seu reciclatge i també crec que poden anar totes aquestes a la llista dels malus, que ho deien. ¿Vale? Segurament no li diríem malus, perquè va, malus queda com raro. Raro, no? Raro. Llavors, segurament li diran penalitzables o no sé, han de buscar una miqueta la paraula. No? El tema del TAP, bueno, el que hem vist, no separen els gestors, però bueno, en principi jo crec que el TAP de suro precisament és la nostra, jo crec que està molt lligat als arbres, a la terra, jo crec que és precisament una cosa forta, no?, del nostre sector.
haurem de veure què passa amb els tipus de taps més bueno, que no són de suro, no? Aquests possiblement sí que aniran als malos. Tot el tema de les càpsules, el que hem comentat, no separen els gestors, és un material compost i m'agradaria saber, que no tinc clar, si es poden gestionar les càpsules. No sé si hi ha gestors que poden separar els materials que composen una càpsula. Potser algú dels altres ponents ho sap, jo no ho sé. I un altre tema nou que ve en aquesta nova llei, a l'anteprojecte de llei de residus, venen dos lleis. Primer vindrà aquesta, que és l'anteprojecte de llei de residus i suelos contaminados. I després vindrà, segurament serà un decret o un real decret del tema d'envasos. Vale, doncs en aquesta primera, que és la primera que ve, segurament us sona que s'està parlant d'un nou impost, que és el nou impost a los envases de plástico no reutilizables, és a dir, en plàstic que no sigui reutilitzable. Aquest impost, de moment, aplica a tot el plàstic, no només al plàstic dels envasos que poses en el mercat, el primer esborrany, aplicava a tot. També el plàstic a nivell industrial que compris, és a dir, garrafes de plàstic de matèries primes, jo que sé, el làctic. O el retràctil de les ampolles de la vidriera, que et ve normalment en un retràctil. Aquí he fet una petitíssima cosa, he agafat on més tenim plàstic a la nostra celler i està una miqueta posat per ordre, no? El que més plàstic en genera nosaltres és el retràctil de l'ampolla, tot aquest retràctil d'entrada, obturadors també, el film que nosaltres separem, el retràctil que és el que ens porta la vidrera i el film és el que nosaltres retractilem per posar envasos en el mercat, ho separem així, els diem així, les càpsules, que com hem dit també té una part de plàstic i aquest plàstic s'ha de comptabilitzar, el plàstic, el que hi ha en el tap corona, que encara que sigui metàl·lica, té una part plàstica. El plàstic, però si us fixeu, les etiquetes autodissives, els plejes i els sleevers tenen molt poc. És a dir, on sobretot tenim plàstic és en el retràctil, en el subturador i en el film. Una de les coses que hem demanat des de FIA, que és la Federació d'Indústries d'Alimentació i Bebides, és que de moment aquest impost només sigui per envasos que posem en el mercat, intentar treure el plàstic industrial, és a dir, de tots els materials que es generen a la indústria, que compra. Jo et dic que aquí no estan posades totes les garrafes, però totes les garrafes de plàstic, de detergents i tot això, també hauran de pagar els productors això, aquest impost que segurament anirà després, cadascú li anirà carregant el següent, no? I el tema de les etiquetes autodissives, ja ho hem parlat, és un material compost, dificulta el seu reciclatge, té problemes de separació amb el gestor. Haurem de veure què passa amb el tema de l'acumulació, que com he dit, separarà per tipologies de materials en funció de la seva facilitat de reciclatge i la seva facilitat de separació. També haurem de veure què passa amb el tema de l'ús de les tintes en l'etiquetat i els eslides, que també, com he dit, dificulta el tema del reciclatge i jo crec que els eslides també penalitzarà el tema de l'ecomodulació. I, en principi, jo ja estaríem a la meva part. Les preguntes suposo que després, no? Les van posar dintre del xat? Sí, les preguntes aprofitem, ja ho han comentat, ja ho han comentat via xat, que aquells que vulgueu podeu anar fent preguntes utilitzant aquesta eina, si no, al final de la jornada hi ha un temps, ens han deixat 20 minuts, que jo crec que de moment anem sobre l'horari, és més, hem guanyat 2 minuts sobre l'horari, per tant, en principi tindríem temps per plantejar preguntes. Gràcies, Glòria. Crec que aquí n'he comptat alguns més de 3 de reptes. Per tant, s'amplia el catàleg de reptes presentats. I només comentar alguns d'aquests reptes que ja ha comentat la Glòria, ja s'estan treballant i, és més, alguns d'aquests es treballen a l'entorn del clúster o dels interclústers. No? I amb aquesta última
amb aquest últim apunt que faré ens servirà per donar pas també ja al cluster packaging perquè comencem a presentar solucions. Però jo penso que avui toca, no, Àlex, i si coincideixes amb mi, toca explicar un projecte que estem fent als dos clústers amb empreses dels dos clústers que justament intenta donar solució a un dels problemes que presentava la Glòria, un dels reptes, que és el tema de les etiquetes adhesives i la dificultat de treure aquestes etiquetes comparades amb les que eren encolades, no? I això, home, penso que és un bon exemple que ja és una realitat, no? No és allò de dir, bueno, és que farem un projecte, sinó no, ja estem fent aquest projecte amb empreses dels dos clústers, en tota la cadena de valor, des del que fa l'adhesiu fins al que l'acaba posant a l'ampolla i, per tant, ostres, és un bon indicador de que podem fer-ne, que en podem fer molts d'altres. Hem presentat reptes. Àlex, ara ens tocaria veure si tenim solucions. Molt bé, doncs anem a l'apartat de solucions, si us sembla. En tenim tres, jo diria que lliguen. Per exemple, ara començarem amb el Francesc Egea, que és el director general d'IP Indústria Gràfica, i ens parlarà d'utilització de tecnologies d'impressió per etiquetes pel vi al cava. I precisament, un dels reptes abans, parlàvem de la serialització, no? D'aquest control a nivell d'ampolla, que és una miqueta el que ara estem fent amb algunes bodegues gallegues i de Castella, no? Així que, Francesc, 10 minuts, si vols també fer la presentació, endavant. Sí, què tal? Bon dia. Merci. A veure, primer de tot compartiré la presentació. Si em pots confirmar, Àlex, que es veu bé? Sí, perfecte. Si la poses en... Ara, perfecte. Genial. Vale, fantàstic. Va, apago la meva càmera perquè així d'aquesta manera... Primer de tot, merci, agrair a Innovi i a Packaging Cluster per organitzar aquest webinar, perquè al final estem posant en contacte dues indústries que... realment crec que són molt innovadores. Si mirem... Francesc, et sentim tallat? No sé si em passa a tothom. Impressionant. I el sector del vi també és un sector que ha evolucionat molt. M'escolteu millor? Francesc, et sentim molt tallat? Sí, Àlex, molt bé. M'escolteu millor ara? Ara, de moment, sí, però des de l'arrencada t'hem sentit tallat. Si no m'escolteu bé, m'ho tornes a dir i ja intentaré posar la solució. Doncs no, estava dient que agrair a Innovi i a Packaging Cluster per organitzar aquest webinar, perquè al final es posen en contacte dues indústries que són innovadores, que en els últims anys, si mirem l'evolució, ha sigut una evolució tècnica de conscienciació mediambiental, social, etcètera, molt, molt important. I, de fet, ara escoltant doncs, aquests reptes que presentaven tant l'Eva com la Glòria, la veritat és que, a part d'allò que fa referència doncs, a l'etiqueta autoadhesiva, que m'afectaria a mi directament, però bueno, he vist coses molt interessants i crec que realment hi ha molt de treball a fer. Llavors, jo avui estic aquí per presentar, per ensenyar un projecte que estem duent a terme. A veure, passaré la pantalla. Molt bé. Doncs aquest és un projecte que, tal com us deia, estem duent a terme, en el qual hi participen primer dues agrupacions empresarials innovadores, com és el Clúster Alimentari de Galícia i el Packaging Cluster. D'altra banda, tenim a tres pimes, com és l'empresa vitivinícola, la cooperativa vitivinícola Arousana, més coneguda com Paco i Lola, i Bodega Mata Romera. I després, d'altra banda, doncs, estem nosaltres també. I, a més, hi ha un centre tecnològic com és Eurecat, amb una experiència tecnològica molt important. Al final, hem tingut unes bodegues que, en aquest cas, van contactar amb Closaga. Closaga va recollir aquesta inquietud d'aquestes bodegues, igual que estem ara en un cas molt, molt similar, i a través de Packaging Cluster es va poder intentar poder donar una resposta. Francesc, tornem a tenir problemes amb l'àudio, una mica tallat. Com un club en acció. No sé si ara, Àlex, m'escoltes millor. Ara sí. S'ha començat a tallar cap al final, els últims 10-15 segons. Disculpeu, deu ser algun tema de connexió, que això està a l'ordre del dia avui. Doncs, no, el que estava dient és que el projecte neix de l'inquietud d'unes bodegues que s'acaba a recollir i que van contactar amb el Packaging Cluster i mostra com, al final, a través dels clústers podem canalitzar una sèrie de necessitats i, al final, dur a terme projectes que potser de manera individual costarien molt de dur-los a terme, no?
a més, són projectes que es poden implementar a nivell de sector. O sigui, no només pot donar una solució específica pues, a diverses empreses concretes, sinó que a nivell de sector també es pot generalitzar. Aquesta, en aquest cas, aquesta inquietud estava relacionada amb què passa un cop han sortit les botelles de les bodegues i, en aquest cas, ens centrem sobretot en el que passa en quant a distribució i logística. Vam estar treballant en diferents reunions per intentar pues, definir uns objectius. Vam tenir en compte tots els reptes tècnics que teníem, l'entorn de producció que tenen les bodegues, les integracions informàtiques que es necessiten, el planning de les fites a assolir, etc. I en aquest cas s'han obert dos camins, que bé es poden treballar de forma individual, és a dir, es pot implementar pues, una opció o una altra, però també, és un altre avantatge, es poden implementar les dues opcions, d'acord? Cada camí aporta les seves avantatges i les seves característiques que poden resultar doncs, bueno, menys, més o menys beneficioses en funció, doncs, en funció de que, en aquest cas, de cada bodega. L'element comú és que hem de poder identificar cada botella que és encaixada i aquesta l'hem de poder relacionar amb el lot de fabricació o altres dades que les bodegues considerin. Al final, si podem fer una identificació, a partir d'aquí, avui en dia informàticament, doncs, tenim un camp molt ampli en el qual es pot treballar. Això implica que, evidentment, hi ha d'haver una connexió doncs, a nivell de software, com també una sèrie d'elements de lectura de cada una d'aquestes botelles. Llavors, tal com hem dit, s'està treballant en dos camins. Vale? El primer camí, en aquest cas, és el que més directament podem aportar nosaltres com a fabricant d'etiqueta autoadhesiva. I estem desenvolupant una solució que complementa el que seria una etiqueta, però també alhora amb una eina informàtica, amb un software, d'acord? En quant a l'etiqueta, què fem? Pues estem incorporant una tinta invisible que amb llum normal no es pot veure, però que sí que quan apliquem una llum específica, pues aquesta és visible. El que fem és eliminar el màxim possible de la resta de les tintes i només queda ressaltada pues la tinta que en aquest cas hem imprès amb aquesta tinta invisible, no? El nivell d'invisibilitat que hem aconseguit fins ara és molt important. La veritat és que, segons com és el disseny, no et pots donar compte de que hi ha cap mena d'impressió. Amb la qual estem aconseguint també que la incidència en quant a l'estètica sigui mínima o inclús inexistent. Llavors, amb aquesta tinta invisible, el que fem és imprimir un codi QR, que és un e-book, que és únic, que pot ser generat amb un algoritme de seguretat, que, per tant, pot tenir les seves aplicacions en quant a elements de seguretat, o pot ser bueno, definit per qualsevol altre càlcul, no? Que pot estar relacionat amb algun càlcul definit per la lot de fabricació, el dia de la comanda, com aquell qui diu, bueno, qualsevol altra manera. A més, estem desenvolupant una web on els clients el que podran tenir és un accés a tot aquest llistat de QRs que són impresos per a cada una de les comandes o segons el criteri que pertoqui. Vale? I llavors, d'aquesta manera, diguem que els clients el que poden serà descarregar-se de forma automatitzada tota aquesta informació, tots aquests codis, i en aquest cas pues, podran fer la relació pues, que considerin en el seu software. Evidentment, hem de dotar de nivells de seguretat en aquest software, és a dir, no pot ser una codificació que sigui accessible per tothom, sinó a les persones que pertoqui dins de cada empresa. I, d'altra banda, la bodega haurà de tenir un lector especial per aquesta tinta abans del procés d'encaixat. De tal manera que el que fem és llegir cada botella abans que ella és encaixada. Un cop llegim el codi QR, ho podem associar amb la informació relativa al lot de fabricació i amb tota aquella informació que faci referència, en aquest cas les bodegues, considerin que faci referència a la logística, a la distribució o a qualsevol altre paràmetre que pugui considerar. Quan les botelles estiguin al mercat, això es pot llegir d'una forma bastant fàcil amb un lector portàtil. Vull dir, no es necessita cap. Vull dir, in situ o a qualsevol lloc es pot fer una lectura i es pot fer una traçabilitat d'aquest codi que estem llegint. Aquest és un exemple que veieu ara en pantalla. Aquest és un exemple ja aplicat, real ja, en el qual aquí ho veiem amb la llum especial, per això té aquest color tan estrany, però si podeu veure aquí tenim diferents codis QRs que hem anat ubicant a diferents jocs perquè el que estem fent també és validar una mica els contrastos que estem tenint i com afecta el disseny en la lectura. Hem de tenir en compte que aquesta lectura ha d'anar a través d'una cinta transportadora.
hem pogut veure que hi ha diferents punts de millora i diferents elements a tenir en compte i també hi ha alguna limitació i que, per tant, el que hem d'anar fent ara és superar aquestes limitacions. Però un dels aspectes més positius d'aquesta solució és que no afecta en el procés d'etiquetat. És a dir, les bobines són les mateixes, el capçal etiquetador és el mateix, no hem de modificar cap paràmetre de producció ni tan sols de velocitat. L'únic que ha de tenir la bodega, en aquest cas, és un capçal que pugui fer la lectura dels codis QR, que això, juntament amb el proveïdor de hardware, doncs, també s'està treballant i hi ha diverses opcions on es pot implementar. Molt bé. Hem parlat d'un primer camí, que era aquest d'aquesta opció, aquesta etiqueta amb tinta invisible. El segon camí, que en aquest cas lidera Eurecat com a especialista en aquest tipus de tecnologia, consta doncs, d'equipar les etiquetes amb una antena NFC. Que aquesta etiqueta NFC s'incorporaria a la part interna de l'etiqueta, possiblement, entre l'etiqueta i la botella, de tal manera que aniria protegit i, a més, visualment no es veuria. Tenim el mateix objectiu, que és poder llegir aquesta antena NFC, d'acord, que conté un codi únic just abans de l'encaixat, de tal manera que podem fer exactament el mateix procés. Podem identificar cada botella amb un codi, únic. I a partir d'aquí, doncs, fer el mateix seguiment de traçabilitat, de logística, de distribució, etcètera, etcètera. Aquí el major repte que hi ha és poder dissenyar un tipus d'antena que tècnicament doni la solució a les dificultats que representa el vidre i el líquid, perquè ja són elements que dificulten la lectura i, per tant, s'està desenvolupant doncs, un tipus d'antena que el que faci és superar aquestes dificultats. I després, d'altra banda, l'altre repte, evidentment, és com aplicar-ho a una etiqueta de tal manera que afecti el menys possible doncs, tant a les bobines com en el procés d'etiquetat i que permeti doncs, mantenir la integritat d'aquesta antena. Vale? En aquest cas, també, la bodega haurà de definir, tenint en compte doncs, les línies de producció que té, doncs, on és la millor ubicació per poder fer aquesta lectura d'aquests envasos. És a dir, sempre ha de ser abans del procés d'encaixat, però bueno, hi ha diferents opcions d'on poder col·locar doncs, aquest lector de NFC. S'ha de dir que com a valor afegit l'antena NFC potencialment pot ser utilitzada pels consumidors finals. Vull dir, de fet ho pots llegir doncs, amb diferents equips que tenim avui en dia disponibles d'una forma molt fàcil. I d'aquesta manera es pot aconseguir una interacció amb l'usuari final, inclús una geolocalització de la lectura. Llavors, bueno, per finalitzar, només comentar que el fet de poder treballar conjuntament amb els clústers, amb les bodegues, etc., sí que és bé, sí que inicialment doncs, hi ha uns objectius ben determinats, però també és veritat que et permet veure altres necessitats o necessitats paral·leles o a vegades hi ha plantejaments de solucions que no només valen per aquest objectiu específic, sinó que també són aplicables doncs, en altres àmbits. No? I en una de les presentacions que recordar que era per part de Torres, parlàvem de la falsificació, possiblement algun d'aquests elements també ens permet fer no només el seguiment logístic sinó també i de distribució, sinó també algun tema de falsificació també podríem donar alguna solució. Doncs, per part meva, espero que s'hagi escoltat correctament tota la presentació. Perfecte, Francesc. Doncs moltes gràcies, molt concret i jo diria també molt enfocat a algun dels reptes que hem vist. Tens ja alguna pregunta al chat, si us sembla, per complir una mica els tempos. Les fem després de les dues presentacions restants, quan obrim el torn de debat. I ara donaríem pas a la Débora de 3DClick, que ens parlarà d'una eina que ja l'estem fent servir en molts sectors, que ens permet personalitzar el packaging i accelerar tot el que és el procés de disseny. I així que Débora, si vols presentar també en 10 minuts, endavant. Perfecte. Hola, bon dia a tots. Abans que res, el mateix. Moltíssimes gràcies als dos clústers per la invitació. I ara estic intentant compartir, a veure si ho veieu. Veieu la pantalla?
Sí, sí. Sí, perfecte, perfecte. Doncs res, doncs molt bon dia. I, bueno, abans que res, doncs moltíssim, molt interessant la sessió. És fantàstic quan sents de directament, no?, les necessitats que té un sector. I com anem molt de la mà, doncs, tant el del packaging com el sector del vi del cava, doncs m'encanten aquestes sessions. Jo suposo que són molt enriquidores. Bueno, abans que res, doncs som 3D Click, jo sóc la CEO de 3D Click i nosaltres ens dediquem a digitalitzar tot el procés de configurar, personalitzar i validar tot tipus d'envasos. I ho fem d'una manera que sigui molt fàcil, que sigui en 3D i que sigui en temps real, perquè és online. De manera que qualsevol persona, sigui dissenyadora, no dissenyadora, una persona de màrqueting, un consumidor final des d'una web, ho pugui directament personalitzar i fins i tot comprar. Aleshores, aquesta és la gran pregunta, no? Estem preparats? Estan preparades les bodegues i estan preparades tota la cadena de valor, específicament els proveïdors d'envasos pels reptes d'aquest sector? Que nosaltres hem identificat tres molt grans i que alguns d'ells engloben els reptes que han comentat tant l'Eva com la Glòria. El primer de tot, bueno, el que estem vivint ara, no?, amb la pandèmia, no?, la pujada absoluta de l'e-commerce, no?, que tots s'estan obrint noves línies de negoci. Això significa que també cada vegada les marques, també les bodegues, estan ajuntant-se molt més, apropant-se molt més al consumidor final, o sigui, no deixant tota la seva promoció en mans dels seus distribuïdors, sinó arribant directament al consumidor final a través de l'e-commerce. Després, que les pròpies empreses, el 34% estan treballant a tota Europa i el que suposa, no?, de com treballes amb el teu proveïdor d'envasos si estàs a casa i si ell també està a casa, no? Com acabes personalitzant aquest envàs i portant-lo al mercat igualment ràpid, igualment efectiu. Doncs això està fent que s'accelerin tots els processos de digitalització dins de les empreses, no? El segon gran repte ve també del consumidor final, que és el que demana els productes, es demana d'una manera molt més ràpida i d'una manera en el canal que més li convé. I a més vol tenir un producte personalitzat, una experiència personalitzada, i això significa que això suposa per tota la indústria, doncs, tirades molt més curtes. Perquè si personalitzes, no pots fer grans tirades per tothom, perquè així no l'encertes. I el tercer gran repte, de com comentava la Glòria, doncs és exacte la sostenibilitat, no? L'obligació que tenim ja des de la llei europea, que a partir del 2030 qualsevol envàs que surti al mercat aquí a Europa o que es consumeixi a Europa ha de ser 100% circular. Aleshores, ja no és només la llei, sinó que el propi consumidor et demana això. Què passa amb això? Sembla que sigui totalment contradictori, no? Vols personalitzar més, tirades més curtes, això significa més etiquetes diferents, més colors diferents, més materials diferents, i al mateix temps hem de ser 100% circulars, que és el que ens comentava la Glòria, no? Que hem d'anar a monomaterials, a no barrejar materials, no barrejar tintes, perquè els recuperadors puguin recuperar o reciclar o reutilitzar el que arriba a les recuperadores, no? Aleshores, aquest és el superrepte, no? I el repte és col·laborant tots junts per aconseguir, doncs això, personalitzar d'una manera circular qualsevol tipus d'envàs d'una manera molt ràpida perquè ens ajustem a la velocitat del mercat i arribem allà on hem d'arribar de la manera més adequada per poder vendre més, evidentment. Doncs com és ara el procés, no?, d'aquest de personalització d'un envàs? Si tenim aquí una marca que podria ser una bodega, imagina't una bodega gran com les vostres, doncs, bueno, tens el departament de màrqueting, el de producció, el de logística, el de disseny, el legal, llavors té tota una sèrie de col·laboradors externs que doncs el dissenyador, el que cobreix l'envàs, el que t'envasa, la companyia d'impressió, el distribuïdor. Aquestes línies que veieu, que són d'una direcció de l'altra, imagineu-vos només per validar un tipus d'envàs amb la seva etiqueta perquè realment voleu fer una promoció especial a Holanda perquè resulta que és el Koningsdag, que és el dia nacional, i el vostre distribuïdor us demana que vol una sèrie específica per aquella festivitat, no? Doncs imagineu-vos
quantes mails, imagineu només un mail o un prototip, que va d'un costat cap a l'altre i quanta gent hi ha implicada en poder en dir que sí, que allò és l'adequat, no? Doncs al final aquest procés, simplement per tal com és, analògic, i perquè és un procés de comunicació que analògic, físic, que necessita un prototip físic per validar-ho, és molt llarg, molt complexa i, sobretot, és impredecible. O sigui, no saps quan tarda, no? I, generalment, tarda entre pot arribar a tardar només canviar l'etiqueta d'un envàs o el color d'un tap pot acabar tardant-te fins a 6 mesos. Aleshores, aquests són els problemes més grans, no? La personalització i la validació dels envasos, que és un procés molt llarg, entre 2 i 12 mesos. 12 mesos seria un envàs nou. Un procés molt costós, perquè durant tot el procés els proveïdors d'envasos no paren d'enviar prototips físics perquè la marca ho validi, no? I això suposa, a més, un cost ecològic. I, a més, com és tan llarg i intervé tanta gent, doncs hi ha moltes confusions i molts malentesos, perquè la comunicació és totalment ineficient entre el client, entre els de les ventes i l'estudi tècnic. Aleshores, així ens posicionem 3DClick, intenta donar solució a aquesta problemàtica de la indústria del packaging. Si de moment el prototipatge és analògic, doncs la nostra solució és digital i virtual. Si de moment el procés de validació és seqüencial, nosaltres anem a un procés de validació en temps real, fàcil, visual i en online. I si de moment el procés d'obtenir dades dels teus clients és molt manual i, per tant, és molt difícil després de fer anàlisis de dades per prendre decisions, com és digital, la nostra solució, doncs et permet automatitzar i tenir moltes dades que després és molt més fàcil analitzar. La solució és això, accelerar, simplificar i optimitzar aquest procés amb qualsevol tipus d'envàs. Llavors, la nostra solució és un software online al núvol, que per això tothom pot accedir-hi, per això està 24 hores accessible. És de manera que qualsevol pugui veure un envàs de packaging configurat segons les limitacions i variabilitats del seu proveïdor, del seu fabricant, en 3D, poder-ho veure, o moure-ho, veure per tot arreu i personalitzar-ho d'una manera molt fàcil i online i visual. Aleshores, imagineu-vos això. Això és exactament el configurador. En aquest cas és evidentment fàcil perquè és una ampolla amb el seu tap i el que permetria és que el proveïdor d'envasos, el proveïdor de l'envàs de vidre, que també proveu la xapa, doncs configura totes les possibilitats que pot donar a la marca, és a dir, el marron, el color del vidre, les zones de personalització, que si pot personalitzar la xapa o no, els colors per poder-ho personalitzar. I llavors, la marca, en aquest cas seria Budweiser, pot personalitzar i veure directament com queda aquesta personalització que fa, que potser està fent per una promoció que està fent en un punt de venda específic, no? D'aquesta manera, doncs, pots tenir un catàleg, tant la marca com el proveïdor, té un catàleg interactiu en què, en el fons, els dos col·laboren de manera que el procés sigui molt més àgil. I d'aquí, com que és una eina digital i visual, doncs, les marques o també els proveïdors d'envasos per fer pressupostos doncs poden generar automàticament imatges estàtiques o GIFs perquè tothom sàpiga exactament què és el que veu i el que vol comprar. I d'aquesta manera pots testejar abans de produir-ho. Bueno, aquestes són exemples de personalització, de cap on està tornant tot el mercat, no? De poder fer tirades curtes i personalitzar i adequar-se al mercat i a la localitat on vens. Ara us presentaré una sèrie de casos d'estudi perquè us imagineu com ho utilitza, no? Aquest és un cas d'estudi d'un proveïdor d'envasos, que és un proveïdor holandès de capses de cartó ondulat. I és el número 1 a Holanda. Aleshores, el seu repte, o vol ser el número 1, és passar d'un milió a 3 milions de facturació a través del seu e-commerce només. O sigui, està obrint aquesta nova línia de negoci. Fa un any que està amb l'e-commerce i vol triplicar-ho en el 2021. Vol aplicar la mateixa estratègia als seus 10 resellers i així automatitzar i controlar molt millor tots els processos de ventes. I també controlar una miqueta què està venent, no? Què estan venent els seus resellers a Holanda.
per posicionar-se com a líder del mercat online a Holanda i a Bèlgica. Això ho vol aconseguir en els pròxims 3 anys. I vol augmentar la seva productivitat per adaptar-se als pics de demanda. En el seu cas, han vengut molt més aquest 2020, però el problema era que no tenien més gent ni tenien més maquinària. Aleshores, perquè els seus processos seguien sent analògics. Aleshores, s'han trobat amb colls de botella que no podien assumir aquests pics de productivitat. En el cas contrari, en el cas que el 2020 hagi sigut molt diferent i el contrari, que hagi vengut molt menys, almenys aquest tipus d'eines el que fan és que en redueixen costos. Aquesta és una mica la solució, no? Doncs que es va fer en 7 setmanes, totes les famílies que es tenien de capses, de manera que, en aquest cas, ho posa a la pàgina web de l'e-commerce i el consumidor final, que pot ser una marca petitona que necessita tirades curtes, com de 100, de 200, com una marca més gran que necessita tirades a partir de 10.000. Un altre cas d'estudi, aquesta és una de Brand Company, és una empresa catalana que provee solucions de plàstic de cartró i vidre a Europa, vale? I personalitza, el seu objectiu és personalitzar aquest tipus d'envasos, sobretot per marques petitonetes i mitjanes, aquestes que estan ara que són una miqueta més insurgents i estan menjant el mercat. Doncs volen accelerar el procés de personalització perquè ho feien internament i ara volien passar aquest procés directament al client final. Llavors no ho han de fer ells. Llavors volen reduir els costos de personal i incrementar el ràtio de conversió, de manera que a la web sigui tot tan fàcil que la gent personalitzi i en seguida compri i millorar, evidentment, l'experiència de l'usuari. I aquesta és una mica és la solució de Brand Company. Ells sí que ho han integrat directament a la seva pàgina web i doncs, el seu client, ja sigui B2B com B2C, ho personalitza segons les seves limitacions. I ells, per exemple, només deixen personalitzar, posar una etiqueta en una zona molt específica i només deixen canviar el color del tap segons uns RGBs que tenen. Ja està, així que ho veieu. De manera que s'eviten tot tipus d'errors. El client final ho personalitza i ja està, i demana, comanda. Un altre tipus és el Packing Tube, que és un proveïdor català, també d'envasos cilíndrics de cartró, secundari, no? Llavors, què volien? Doncs reduir el seu cicle de venda, que fins ara era de 4 mesos a 1 any, reduir els costos de personalització, perquè també ho feien internament i a vegades ho externalitzaven, llavors era costós i molt llarg, i sobretot volien qualificar molt millor els clients, perquè al final tots demanen pressupostos, però només te n'aprovaran un 30%, no? I si no tens costos de personalització, és tot ràpid, que el propi client ho pot fer, d'aquesta manera no suposaria una pèrdua tan gran com és ara que un 70% dels clients no aprovin el pressupost. I facilitar el treball dels dissenyadors. O sigui, que els dissenyadors al final de les marques els preferissin a ells que no pas a la seva competència, doncs perquè tenen aquesta eina que els facilita la vida. Això també va ser un projecte que vam fer amb Acció. I va ser l'Instapack, el configurador paramètric, doncs el mateix, no? Que podies canviar totes les mides i totes les seves limitacions, tot el que poden produir i el que no poden produir està en aquest configurador, de manera que no hi hagi equivocació. Doncs els resultats, doncs 3 de cada 5 clients ja no demanen un prototip físic, van 4 vegades més ràpid en el cicle de venda i d'aprovació i ara, per exemple, és molt, molt interessant que en el seu procés d'internacionalització els està sent molt més fàcil doncs, que en seguida els agents comercials amb altres llengües comencin a vendre des del moment 1, perquè amb la tablet, amb el seu configurador, ja tenen tot el que poden produir, no es produeixen errors. I això, precisament per això, hem reduït l'adopció d'un 1% entre la força comercial i la fàbrica. I ara aquesta és la gran pregunta, no? I si ho apliquem al sector del vi del cava, no? Si poguéssim aplicar aquest tipus de configurador, no només un a un, sinó a tot el sector, no? Imagineu-vos que muntem un catàleg, en comptes de ser un catàleg d'un sol proveïdor, doncs una plataforma 3D amb els envasos que dels proveïdors dels envasos més estàndards, doncs els proveïdors d'aquests envasos més estàndards, potser que també amb totes les seves variabilitats i limitacions, tenint en compte aquests criteris també de sostenibilitat que comentava la Glòria, que potser tots els que t'oferissin doncs, o t'asseguressin o et garantitzin, no? Que els materials que utilitzen doncs, no són dels malos, i de manera que els associats d'Innovi o el sector del vi del cava de Catalunya
doncs, poguessin accedir aquí, tenir un catàleg, triar el tipus d'ampolla o el tipus d'envàs que volguessin, sabent que darrere hi ha un proveïdor real, amb les limitacions i productivitats reals. O sigui, que el que es faci és real. De manera que, imagineu-vos que això són catàlegs, val? Però de tot tipus d'envasos, no? Però els envasos que només siguin pel vostre sector, els que poguéssim utilitzar. Doncs això, que poguessis agafar aquesta ampolla i doncs, personalitzar-la segons colors, la càpsula, segons tot el que et permeti aquell proveïdor. I d'aquesta manera, personalitzar-ho amb el teu distribuïdor, amb l'exemple aquell d'Holanda, doncs, estan amb aquesta promoció que t'estan demanant, doncs per què no co-crear amb el distribuïdor Ahold o el qui sigui holandès l'ampolla que més els agradaria o que més encaixaria amb el seu perfil de client i de seguida pues, poder fer la comanda o demanar un pressupost al proveïdor d'aquest envàs, d'aquesta càpsula i a l'impressor que t'ho imprimeix. No? I fins i tot pues, ja lligar-ho en el tema que deia la Eva, de que ja estigui tot lligat l'envasador que tu fas segons la localització. Llavors, aquesta plataforma o aquest catàleg d'Instapacks, com si diguéssim, doncs es podria adaptar perfectament a la vostra estratègia comercial. Ja sigui pel vostre procés de venda, és com ja és digital i és integrable amb tot, directament ho podríeu utilitzar en un futur quan tinguéssiu una estratègia d'anar online i potser de vendre online o de testejar coses online amb els vostres consumidors finals o per les propostes de màrqueting. Per exemple, aquí no he posat cap cas d'estudi de marques, però marques com Dr. Edgar o Nata, que són els nostres clients, doncs, com ho utilitzen molt per generar imatges, com heu vist, no? GIFs i imatges estàtiques, per el que és aquí a ECOC. Doncs allà és GS1, no? En la resta d'Europa. Doncs tots aquests bancs d'imatges que han de generar moltíssims pels e-tailers i pels retailers, doncs això facilita molt. Evidentment, aquelles fotos de context que t'ha de fer un fotògraf, no. Però aquestes imatges molt més comercials, més petitonetes, que van a qualsevol plataforma d'e-commerç, aquestes sí. Llavors, et pots estalviar molt temps i molts diners, no? I, evidentment, també que utilitzes per les fires tant online com offline. Això seria un exemple, no? Si ho utilitzes com un procés de venda de B2B intern, no? Disculpa, Débora, hauríem d'anar acabant 30 segons. Sí, ja està, ja hem acabat. Mira, doncs això, no? Com pot millorar les vendes i la diferenciació? Pues, accelerant el time to market, reduint el cost en el cicle de venda i bueno, que sigui accessible a tothom i, sobretot, crear una experiència de personalització amb els teus clients B2B i els clients finals, que et posiciona com a sector superinnovador i no només innovador, sinó diferent del reste. És a dir, que al final, un per l'altre, és una experiència que et diferencia i et fa més competitiu. Us hi apunteu? Aquesta és la meva pregunta. Doncs ja està. Moltíssimes gràcies. Perfecte, Débora. Moltes gràcies. Jo crec que una presentació també molt, molt orientada a les necessitats que tenen tots els sectors cada cop més de customitzar producte i d'accelerar doncs, tots aquests processos de disseny i interacció amb el consumidor. Comentar-vos que aquest projecte ja des del clúster també l'estem plantejant pel sector del packaging en general, que estem fent un catàleg amb més de 40 empreses i 200 productes i el que aquí us plantejava la Débora és poder fer un projecte específic també pel sector vitivinícola i si ho podem lligar amb els fons que us comentava al principi, doncs segur que si hi ha interès ho podrem gestionar. Ara sí, abans del debat final ja tenim algunes preguntes també al xat. Anem a la darrera presentació per part del David Esteban, que ens parlarà sobre la solució Rebottle Wine de les ampolles reutilitzables. David, benvingut. Si vols carregar la presentació i presentar-te, endavant. 10 minuts, sisplau. ¿Qué hay? Buenos días. ¿Cómo estáis? ¿Cómo estamos? Mira, bueno, primero, antes de nada, he entendido todo, entiendo el catalán y me ha encantado la exposición que habéis hecho, tanto como los retos como las posibles soluciones. Lo que pasa es que, bueno, yo lo haré en castellano porque es más fácil para mí explicarme y ser más concreto, ¿vale? Pero bueno, felicidades a todos los que habéis expuesto porque la verdad es que hemos aprendido bastantes cosas y bastantes conceptos que antes no, bueno, de los que no se hablaba y ahora cada día hay más inquietud. Nosotros desde I3D, bueno, llevamos ya 5 años
donde empezamos a dar el primer paso a buscar soluciones de packaging sostenible, tanto en el food market como el food service, trabajando mucho la economía circular y cero residuo. Estamos comprometidos con la innovación y la sostenibilidad y, bueno, nuestro objetivo es ayudar en el mundo a reducir el impacto medioambiental de envases y residuos. Nosotros dividimos dentro de nuestra empresa en tres familias todos los envases. Tenemos por un lado lo que es compostable, siempre certificado tanto doméstico como industrial, pero estamos trabajando casi siempre en ir a un compostaje doméstico. Digamos que ahora el compostaje industrial no está tan desarrollado. Después, como segunda familia, estaría todos los materiales reciclables, que estábamos hablando de lo que es papel, lo que es PET, lo que es polipropileno y lo que es polietileno. Y la tercera familia, que es lo más novedoso, que intentamos lanzar el año pasado, pero con el COVID todo se frenó, es la familia del reutilizable. Dentro de la familia del reutilizable... David, perdona que te interrumpa, creo que no estamos viendo la slide que estás presentando. Nos hemos quedado en la primera, la de presentación. ¿Y por qué no se ve? Ahora sí. ¿Prueba de pasar una más? Así no se ve. Creo que estás compartiendo la pantalla en la que tú... nos aparecen a la izquierda las diapositivas pequeñas y cuando estabas pasándolas no avanzaban. Mira, pero hacemos así. ¿Así lo veis, por lo menos? Bueno, ahora la has hecho más pequeña, ¿eh? Pero prueba de pasar una, por favor. Prueba de pasar a la siguiente. Vale, tienes que clicar encima de la pequeña. Adelante, adelante. Vale. Entonces, ¿nos hemos quedado aquí? Sí. Vale. Bueno, habíamos hablado de las tres familias, compostable, reciclable y reutilizable. Y dentro del reutilizable hemos empezado a desarrollar una colección bastante amplia de botellas de todo tipo, de tritán, de acero inoxidable y de cristal. Y, bueno, la Rebutter Wine es un concepto de botella de acero inoxidable de doble capa que simula mucho una botella de vino. Bueno, el concepto de esta botella es que pueda mantener la temperatura y las características del vino. Viene con un tapón roscado y hermético que permite que la temperatura aguante 24 horas cuando hablamos de frío y 12 horas cuando hablamos de calor. ¿Y por qué el acero inoxidable? Porque cada vez más bodegas y más vinos bueno, son fermentados y madurados y trabajados en depósitos de acero inoxidable. Es un material que no tiene migración al producto y tampoco altera el sabor. Después, obviamente, protege de los rayos ultravioleta y eso le da más vida al producto que podemos transportar. Y aparte de la temperatura, bueno, también disminuye la huella de carbono porque es un material que es reutilizable y también se puede reciclar, ¿vale? Entonces, ¿dónde podemos utilizar esta Rebutter Wine? Primero, el concepto de bag in box. Yo creo que es un concepto que vendrá para quedarse en muchos tipos de líquidos y también, ¿por qué no?, de sólidos. Entonces, poder tener en casa o poder tener en la oficina o poder tener en un bar el concepto bag in box, donde se puedan transportar de forma más eficiente también, reduciendo la huella de carbono, por ejemplo, un vino, y que la gente pueda reponer su Rebutter y entonces pueda, bueno, disfrutar del vino pues en una salida con amigos, en un viaje o en un picnic. Por otro lado, también es el envase perfecto para un servicio de venta a granel, que yo creo que es un tema que se puede también recuperar. El cierre hermético permite el transporte sin ningún tipo de problema. Se pueden usar en un sistema de retorno de envases y es fácil de limpiar. Después, si queremos ir a hacer un picnic al campo con los amigos o con la familia y llevamos una botella de vino, se nos puede calentar, puede perder la temperatura que tenemos en casa o que tenemos en nuestra bodega particular y permite tener una experiencia superior de ese vino y poder compartir con amigos o con la familia. Y después, también como un elemento de marketing, creemos que cada día las empresas están buscando
están buscando más talento y retener ese talento en las empresas, y entonces estamos desarrollando un programa ahora mismo de packs, de bienvenida a los empleados, o de premio, o de ascensos, en los que vía personalización de la botella, en este caso, pues bueno, nuestros empleados pueden ser los mejores embajadores, ¿no?, de nuestra propia marca. Tanto la bodega, que pueda tener sus empleados con botellas identificadas con su marca y que puedan estar moviéndola en su entorno, como puede ser cualquier otro tipo de empresa que quiere premiar o quiere potenciar el uso de botellas reutilizables en fuentes de oficinas, que no tengan que utilizar botellas de un solo uso. Por otro lado, también es una herramienta para poder fidelizar clientes, como pueden ser tiendas, que pueden estar regalando por la compra de una serie de unidades de botellas de vino de cualquier marca, pues una rebutel identificada con la marca de la bodega. Entonces, al final, un plus que esa tienda va a poder dar a su cliente y es un servicio también más. Y después tenemos el producto de la rebutel como el cliente final, que pueda estar comprando la botella porque sea una promoción o porque venga acompañada igualmente de otro tipo de una botella normal de vino, y le estamos dando la oportunidad de que esa botella de vino no la mueva de casa, sino que sea capaz de reciclarla él internamente en su casa y tirarla cuando la tenga que tirar o retornarla y mover el vino, el líquido, en una rebutel. Va a casa de un amigo y quiere llevar una botella de vino, puede llevar en la rebutel del producto, y de alguna manera es responsable él mismo del reciclaje de sus propios envases. Entonces creemos que bueno, también es un tema que para los amantes del vino que quieran disfrutar de una temperatura óptima y de la calidad de un vino, parece mentira, pero si se hace una cata en una botella de vino normal, de cristal, y una rebutel, lo dejas 2-3 horas a temperatura ambiente, y cuando las pruebas, el sabor que tiene la botella de acero inoxidable es como mucho más estable, ¿no? Es más intenso. Entonces, bueno, nosotros de Rebutel creemos que es una innovación ahora en el mercado, o al menos que para cubrir una necesidad para los amantes del vino, que están, bueno, necesitando poder transportar el vino de un sitio a otro sin que perdiese sus características. Y bueno, nos ha parecido interesante dedicar una de nuestras botellas, que sirve para agua o sirve para cualquier tipo de líquido, pero la hemos bautizado con el nombre del vino, porque creemos que es un mercado amplio, es un mercado que está buscando innovar, es un mercado que está buscando alternativas para poder aumentar la experiencia de usuario, digamos. Y bueno, para acabar, mira, queremos, si lo queréis probar, si queréis verla in situ y ver un poco las características, os dejamos aquí un código de descuento si queréis entrar en la tienda y comprar. Estaremos encantados, encantados de ampliar información para poder hacer personalizaciones o bueno, lo que necesitéis. Y bueno, he intentado ir un poquito rápido porque ya vamos como un poquito fuera de tiempo. Muchas gracias a todos y bueno, estamos abiertos a resolver cualquier duda. Gràcies, gràcies David, moltes gràcies. Hem arribat a la darrera de les presentacions del dia d'avui. Realment el xat és interessant, veure el que està sorgint, el debat, fins i tot ja no només hi ha preguntes, sinó que alguna pregunta o alguna de les intervencions són respostes en el xat. Ens expliquen, per exemple, que en el mercat es podrien trobar càpsules sense el plàstic, en tot cas us encomiem que aneu mirant. I si voleu, i per iniciar, Àlex, sí, jo llenço la primera, si vols, i després vas llançant. Si voleu, jo he recollit una miqueta les preguntes per ordre de la intervenció de la gent. Comencem amb Torres. El Marc Castellarnau de Fuelium ens parlava sobre el repte de la serialització que ha proposat Torres al principi. Si és necessària una traçabilitat contínua del producte o bé ja és suficient el model actual punt a punt al llarg dels diferents punts de la cadena de valor i distribució. Si Torres volgués contestar la pregunta sobre
aquesta sí. pregunta. Sí. De fet, la serialització és el que està actualment posat en marxa amb els medicaments, no? Que d'inici a final tu puguis controlar la traçabilitat. Clar, no sabem si les condicions que ens demanaran seran les mateixes que en un medicament, no? Això s'hauria de veure. Per tant, seria més punt a punt que no un continu, no? Això de saber on està el producte, saber l'estat, la temperatura, sinó una mica punt a punt, no? Val, perfecte, Nadia, doncs gràcies. Seguim amb les preguntes, si us sembla. A Freixenet hi havia una pregunta i una informació. La pregunta era per part del Pere Coll, d'en Plater, que ja que hem parlat molt sobre sostenibilitat, el Pere Coll suggeria, preguntava si l'opció dels glips grafilats per poder separar fàcilment de l'ampolla i deixar completament neta, posant el vidre i l'eslif cadascun al seu contenidor corresponent, com la veieu? No? És a dir, fer servir una mica l'eslif per facilitar reciclatge, com ho veieu, quina experiència teniu? A veure, jo, la meva opinió com a tècnic de medi ambient, i veient una miqueta com crec que pot anar tot el tema legal que hem comentat, evidentment, el poder treure fàcilment, aquest és el següent pas per a aquells productes que tinguin eslíber. El que passa que jo crec que l'eslíber, com és un material més, crec que serà penalitzat. Crec, ja et dic, ara això s'ha d'acabar de fixar, es fixarà aquest any, sobretot aquells materials que es poden penalitzar. Evidentment és un pas més, jo crec, el poder retirar el plàstic, però bueno, fins a quin punt necessitem afegir o no aquest sliver? Bueno, jo és el que crec que bueno, s'ha d'acabar de veure. Com a pas següent a l'actual, molt millor poder retirar això i gestionar-ho. Com a impacte ambiental, jo crec que és afegir un material més. És que una de les coses que crec que hem de tenir en compte, que actualment no sabem com anirà, Coembes i Ecovidrios estan, sobretot, volen el tema aquest de la comodulació, volen centrar-ho sobretot en temes de separació, el que deien, poder separar perfectament els materials, i gestió. No es parla tant d'impacte ambiental. Llavors, haurem de veure realment després com queda, què diu Europa i que després com és aquesta transposició, com va. I després, al final, voldria fer un tema d'un comentari amb el tema de la personalització, si us sembla bé, la nostra opinió des de tècnics de medi ambient. Però això ja quan si dona temps, vamos. Perfecte, gràcies, Glòria. Dos cosetes més que tenim al xat també que t'interpel·laven, referent a les càpsules. Una, Lluís Martorell informava que ja existeixen càpsules de complexes sense plàstic ECAP fabricades pel grup Remolin Càpsules, era una informació. I ara en Pep Mata s'ha afegit a la conversa també i comentava sobre si en el tema de càpsules és més dolent el plàstic o l'alumini. És a dir, posats a escollir, què escollir? A veure, ja et dic, això s'ha d'acabar de veure com queda. El problema és el complex, o sigui, la barreja, que no es pugui separar d'una manera fàcil, perquè va junt com un tetabric, ¿vale? Llavors, què és més dolent? Més el plàstic. O sigui, al final, com ja crec que els que comentaven, hi ha càpsules monomaterials, poquetes, no és el més espès, és millor que siguin d'alumini. A més, l'alumini és bastant més fàcil de separar, o el que em dona la sensació que és com més fàcil de separar dintre de la gestió. Em dona la sensació quan veig el que us he posat de la separació o dintre del gestor, no? Que sembla que els materials més metàl·lics, sembla, eh? Però, bueno, jo crec que aquí és una de les coses que dintre de poc es definiran, no? Com que acabarà quedant tot el tema del que dic, de la comodulació i com quedarà tot el tema de la gestió dels comercials i tot aquest tema. Però jo crec que millor alumini que plàstic. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Glòria. Passem. Tenim una pregunta per la Dèbora, que em sembla que us la podria respondre jo mateix, que la Teresa ens comentava si es podria incloure el tap de suro en el disseny digital de l'ampolla. És a dir, tots els elements de l'ampolla es poden incloure. Després, si tenim temps, la Dèbora pot aprofundir una mica més, però segur que sí. I finalment, en Francesc d'IPE hi havia tres preguntes que ha despertat a la presentació del projecte de les Smart Labels.
La primera, el Manolo Méndez, parlava si la solució de la tinta invisible es podria imprimir sobre el vidre. La segona pregunta, el Marc Castellarnau, parlava de Fuelium, si és interessant tenir alguna altra informació de l'estat de producte més enllà de la traçabilitat o la localització en aquesta codificació, si s'hi pot incloure altra informació, si seria interessant. I, finalment, la Glòria Martí deia si aquest tipus d'etiquetat amb tinta invisible, codi QR i amb antena NFC es pot gestionar, si es coneix l'impacte ambiental. Jo diria que, Francesc, si vols comentar una mica aquestes tres qüestions. Sí, perfecte. La primera pregunta, si es pot imprimir sobre el vidre, en aquest cas ho desconec, perquè nosaltres, evidentment, ho imprimim sobre un material que en aquest cas és un material autoadhesiu, en el qual anem a dir, controlem bé el dipòsit i controlem bé l'ubicació, el reflex també, és a dir, reflexos que pugui tenir l'etiqueta, etcètera, etcètera. Amb la qual cosa, no ha format part del projecte, no puc donar una resposta ni sí ni no, directament. Després, la segona pregunta me la pot recordar, Àlex, perdona? Sí, la segona pregunta era sobre el Marc de Fuelium, que ens deia que si és interessant tenir alguna altra informació de l'estat del producte, més enllà de la traçabilitat o localització. Sí. De fet, un dels avantatges d'un sistema, així és que en el moment que tu ho llegeixes, i depèn del moment en què ho estàs llegint, pots vincular-ho informàticament amb qualsevol estat que un determini, per exemple. Podríem determinar-ho amb un procés de semielaborat, dins el procés productiu entre l'embotellat i l'encaixat o abans de l'embotellat. En el moment que hi ha la lectura, es pot determinar informàticament, avui en dia informàticament ho podem vincular amb molta informació. Per tant, ja és un problema, és un tema més de la implementació, de què en volem, un cop llegida la informació, què en volem fer. I, per tant, sí que realment hi ha moltes opcions. I l'última pregunta, que era de la... La darrera... Sí, la Glòria, lligat a la sostenibilitat, tant incorporar un FC o bé un codi invisible QR. Aquí hauríem de diferenciar, és a dir, la solució amb un codi invisible, amb impressió d'un codi QR invisible, no ha de, perquè està lligada a col·locar-hi una antena NFC, és a dir, podem tenir una opció individual. En aquest cas, té exactament la mateixa repercussió que tindria l'etiqueta que té actualment. I, per tant, i de fet, que aquí s'han començat a parlar de temes de medi ambient, recuperació, el que és el sorting, etcètera, etcètera. Clar, seria un debat etern, no? Però, en aquest cas, la part d'etiqueta autoadhesiva, com que és un percentatge absolutament mínim, en el procés de recuperació del vidre no té absolutament mena. Incorporem una etiqueta al darrere, evidentment, aquí sí que l'afectació és algo superior. Per què? Perquè tenim uns components metàl·lics. Amb la qual cosa, aquí no seria una resposta tan directa que et podria donar, Glòria. Seria segurament una mica més a nivell consultiu, s'hauria de poder veure. Diguem que, a priori, clar, hi ha uns elements metàl·lics. El que passa és que en tot aquest tema de reciclatge és molt important veure el cicle de vida total. Des de la fabricació, anem a dir, d'un material plàstic o de paper, per exemple, fins a el que és el procés de sorting i després el procés de recuperació. Per tant, crec que també és veritat que s'ha d'analitzar en el global. Ara, gràcies, Francesc. Jo diria que hi ha dues preguntes més per part del Pep Mata, que també interpel·la la Glòria. Si anem cap a una càpsula reciclada, reciclable, o que redueixi la petjada de CO2. Una mica el que comentava el Francesc, si anem una mica petjada de carboni i cicle de vida o fomentar la reciclabilitat de la mateixa. I, finalment, el Lluís Martí. I, finalment, també sobre reciclabilitat, en Lluís Martorell parlava sobre actualment si les càpsules de plàstic, d'alumini més plàstic, no es poden reciclar perquè porten dos materials de punts de fusió diferents, es trituren i van a l'abocador. No sé, Glòria, si vols comentar també aquests dos temes més relacionats amb la sostenibilitat.
Bueno, sí, això és el que ha comentat el Lluís, és el que hem dit, no? Actualment, si veiem dintre de la gestió del vidre, el que es recupera, veiem que pràcticament, excepte el vidre i els components metàl·lics, tot el que més va parar l'abocador. Si tenim en compte que un dels criteris de l'acumulació serà la seva correcta, la facilitat de separació, doncs tindrem problemes en tots els materials complexes, no? Amb el tema de... També ho ha comentat Francesc, el tema finalment haurem de veure una miqueta, no només la petjada de carboni i tot això, sinó l'impacte global, no? Además, el ciclo de vida d'alguns materials. I una miqueta ja introduint això, pensant sobretot en l'impacte global de moltes coses, crec que anem cada vegada més en el tema de la personalització, però tenint en compte que el nostre procés, sobretot, i amb el tema del CO2, bàsicament la major quantitat es produeix a la vidriera, el que hauríem de veure és que si tants colors i tanta haver de parar la producció i no fer tirades llargues, què passarà amb el tema de què pot passar en el tema de la petjada? Nosaltres el que sí que hem notat és que si hem de parar molt la línia per haver de fer molts canvis, per fer moltes personalitzacions, parlo a nivell del meu departament, notem baixades a nivell de producció. I el que ens interessa és poder produir més amb els mateixos recursos, amb la mateixa llum, amb tots els recursos actuals, aigua, electricitat, energia, quan tirades més llargues, ambientalment, els indicadors ambientals es nota. Llavors, veig, sí que és veritat que anem cada vegada a personalitzar més, però si personalitzem tant, tenim moltíssimes aturades i a nivell també del que dic, les vidrieres, quan tirades més llargues, a nivell ambiental, crec, això de totes maneres li hauríem de preguntar segurament a una vidriera que crec que tenen molt a dir. Crec que l'impacte ambiental també pot ser major. Hem de veure, no? Trobar aquest equilibri entre personalitzar. Perquè una altra cosa que jo veig i que s'està dient molt i que l'administració, almenys jo l'he sentit parlar moltes vegades, és estandarditzar ampolles. Un dels objectius, sobretot lligat amb el tema de la reutilització, i que s'ha parlat a nivell, i en el projecte Rewind ho van comentar quan van dir les conclusions, era que l'ampolla de vi interessaria estandarditzar-la tothom amb la mateixa ampolla, del mateix color. Llavors, bueno, són aquests reptes, saps? Ens queda veure com acaba tot. Una pregunta, una cosa, Glòria, justament això que comentes de la personalització és exactament el que dius. O sigui, la tendència i el repte és cada vegada més a personalitzar, però potser no s'ha de personalitzar en el tipus de vidre. Saps el que vull dir? Es personalitza només en la fase de l'etiquetadora, potser. Saps el que vull dir? O a la xapa. Sí. De manera que l'impacte mediambiental i, a més, aquesta etiquetadora potser es fa al lloc, quasi a prop del punt de venda, no sé com dir-ho. O sigui, que s'han de trobar solucions d'aquestes, que es faci una personalització 100% circular, que no té per què afectar el que tu estàs dient, no? El que t'afecti a la productivitat. Això seria perfecte. El que jo dic, o sigui, ho dic per com usuària, dels canvis que hi ha en una línia, que moltes vegades tanta tipologia d'etiquetatge, per exemple, imaginem que només personalitzem les etiquetes, això moltes vegades suposa més errors de les persones, dels operaris, que tenen tantíssima quantitat de materials que a vegades ja tenim bastanta més reclamacions i temes, perquè és complicat a vegades gestionar tantíssimes variables i tantíssimes quantitats de productes, no? Però, de totes maneres, no podem anar en contra del mercat. És a dir, evidentment, estic d'acord i crec que aquest sistema facilita moltíssim la tasca de creació de nous etiquetatges o de noves maneres, perquè sí que és veritat que a vegades el temps és molt important, no?, dintre d'una indústria, i el temps de poder dissenyar noves coses és important, també. Això és important. Important el que tu dius, o sigui, estar com tenir el proveïdor validat, tant d'etiquetes com la impressió, com amb criteris generals que t'assegurin
que no estàs personalitzant alguna cosa que justament va en contra de l'altra tendència i regulació obligada, que és la circularitat. O sigui, és l'equilibri de les dues coses, el que tu dius. Vull dir, amb això estic totalment d'acord. Doncs, sí, sí. Perdoneu, gràcies. No. Gràcies. Moltes gràcies, Débora, perquè ha estat bé aquesta darrera frase, no? Aquest equilibri entre l'eficiència i la necessitat del mercat, que a vegades entren, o que sovint entren en conflicte i les empreses hem de saber donar-los resposta. Eva, Glòria, Francesc, Débora, David, moltíssimes gràcies per haver-nos exposat el que ens heu exposat. Per lo que intueixo del debat i per lo que intueixo del xat, o intuïm, creiem que aquí hi poden haver sinergies i bones sinergies, que és pel que els clústers existim. Moltes gràcies també a tots els que heu estat participant en aquesta jornada, en aquest debat, i en farem més. I, per tant, com diuen els anglesos, stay tuned, esteu atents perquè aniran sortint noves jornades, tant per part del Cluster Packaging com per part del Cluster Innovi, com de manera conjunta com ha estat aquesta. Per part d'Innovi, moltíssimes gràcies a tots i totes per ser-hi. Àlex, si també ens vols dir adeu o fins la propera. Doncs entenem que qui en calla otorga. Fins la propera. Moltíssimes gràcies a tothom i ens veiem d'aquí uns quants dies. Gràcies.